Amb motiu de la celebració del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones, volem expressar el nostre rebuig més rotund a la violència de gènere. Manifestem que la violència de gènere és una conseqüència de les relacions de poder històricament desigual entre dones i homes, la qual cosa ha comportat una perpetuació d'estereotips i de valors culturals que consideren les dones com a éssers inferiors i dependents. Que la violència de gènere és una vulneració dels drets humans i un obstacle per assolir la igualtat, la pau i el desenvolupament de les dones en llibertat. Que la violència és una forma particularment perversa de violència de gènere. Que la violència de gènere no tan sols destrueix vides, sinó que també soscava el desenvolupament i el progrés de les nacions i dels pobles, especialment pel que fa a la igualtat de gènere i a la possibilitat que les dones puguin exercir la plena ciutadania en igualtat de condicions. Que la violència institucional que té lloc en alguns estats i que inclou la discriminació de les dones en la legislació impedeix que hi hagi respostes eficaces per combatre la violència contra les dones. Que les condicions institucionals que reprodueixen la desigualtat de la dona constitueixen formes de violència per si mateixes i contribueixen a crear situacions que afavoreixen la violència contra les dones. Que no hi ha país o societat que pugui afirmar que no existeix en el seu si la violència de gènere o familiar, atès que es tracta d'un fenomen universal, independent de la cultura, classe, educació, nivell econòmic, ètnia i edat. Reconeixem que tot i que la lluita contra la violència és una tasca ímproba, s'han fet avenços significatius en el coneixement i tractament del problema. Que tant les autoritats internacionals, així com les estatals, nacionals i locals, i la societat civil en general, estan adoptant mesures contra la violència i insten el conjunt de sectors implicats, judicials, policials, serveis sanitaris, socials i polítics, a sumar esforços per lluitar contra la violència familiar. Que s'estan donant respostes a nivell internacional, estatal, nacional i local, aprovant lleis contra la violència familiar. Que existeixi un consens global per tal d'abordar de forma integral la violència familiar. Reclamem que les violacions dels drets de les dones passin a ésser una qüestió d'estat. Que s'inclogui la violència contra les dones en totes les polítiques de seguretat, tenint en compte la resolució de l'ONU sobre dones, pau i seguretat. Que es promulguin lleis específiques contra la violència familiar i s'assignin recursos econòmics suficients per assegurar-ne el desenvolupament. Que les persones governants, a través dels pressupostos de llurs administracions, assegurin els mitjans econòmics, socials, educatius, jurídics, etc., per a l'erradicació de la violència contra les dones. Que les dones maltractades no hagin d'abandonar la llar per romandre segures. Que les lleis i les polítiques garanteixin la protecció de les dones, expulsant l'agressor de la llar. Que es garanteixi la justícia per a les víctimes de la violència familiar a través de l'acció judicial contra les persones agressores. Que les mesures judicials incloguin programes de rehabilitació de les persones agressores sense substituir altres formes de sanció. Que es garanteixi que les dones immigrants maltractades tinguin accés a la defensa legal i als serveis, així com que aquestes dones adquireixin el dret d'asil. Que es creïn recursos adequats per dur a terme estratègies de prevenció que canviïn les nocions de poder de gènere, control i autoritat sobre les dones per les nocions de respecte i d'igualtat. Que des dels mitjans de comunicació s'impulsi la presa de consciència de la societat per erradicar la violència familiar o contribuir al ple desenvolupament del valor suprem de la pau. I avui, molt especialment, que les dones i les criatures no tornin a ser víctimes innocents dels conflictes bèl·lics. Per tant, ens adherim a la declaració institucional de l'Ajuntament de Barcelona.